Molt gran, Tomeu. Espectacle i saltes al moll. Futbol no ho sabem, però en Tomeu no vos ho podeu perdre. El concept al manco. Parlant de futbol encara, però de segona B, tenim un pot de tot després de 4 jornades. Un equip a dalt de classificació, un altre pot mig i el tercer de la zona mitjana baixa. És un bon moment per fer-ne un primer balanç. L'Atlètic Balears va començar la Lliga com un coat. En dues jornades, 2 triomfs per 2-0. Això sí, davant dos equips acabats de pujar com el Manacor i el Llagostera. Després han vengut 2 empats a 0 seguits. No ha encaixat encara cap gol i va tercer amb 8 punts, però homes com Antoñito o Dani no han marcat. La major pressió és encontrar el funcionament, encontrar la manera de fer-lo bé. I després, quan lo hagamos bien, seguramente tendremos muchos partidos que vamos a resolver porque tenemos jugadores de calidad. El Mallorca B ha anat de menys a més. Ha empatat 2 partits fora camp, a l'Hospitalet i a Manacor. Va perdre a casa davant l'Huracán i a la fi diumenge passat va guanyar el primer partit per 2-0 davant el Llagostera. La millor virtut del filial és alhora el major problema. Som un equip molt jove i els resultats ens donarien tranquil·litat perquè i confiança, no, que és el que necessita un equip amb tanta inexperiència. Els més novells de tots, el Manacor, encara no sap què és guanyar. Passa la lògica fase d'adaptació a segona B. El Manco no tot és desastrós. Ha empatat 2 partits i els que ha perdut ha plantat cara fins al darrer alà. I aprofitar del nostre defensivament. Nosaltres som un equip fort i hem d'estar molt centrats en el nostre fort. No? I després ja l'altre ja vendrà. Motius per a l'esperança i d'op a la capellera.